Aquesta no és una exposició sobre eixides a terres remotes, ni és només una exposició sobre migracions de llarga durada en el temps. Tampoc no es mostra l'emigració solament per les situacions estructurals desafavoridores, ni el remat se centra en l'emigració organitzada pels estats, amb trens habilitats per al viatge, contractes de treball, revisions mèdiques i barracons comunals per als nous treballadors. Sí que és una exposició sobre moviments migratoris modestos, d'anada i tornada la majoria de les vegades, amb estades curtes, per temporades o anuals, sense massa papers ni incerteses, tot i que de vegades hi havia contractes i permanències més llargues d'allò previst. Moviments on les cadenes migratòries han sigut habituals i els vincles de parentiu i de veïnatge han protegit els subjectes de les adversitats ocasionals. Una migració on el concepte prosperar s'erigeix com a motivació central, tot i no ser l'únic.